seguim esforçant-nos molt, seguim anant tots junts a tot, i aquest és el camí. El Barça defensa el liderat en un dels camps més difícils de la Lliga. Després vindran, i per aquest ordre, el València, el Madrid i el Villarreal. Per completar allò que en argot ciclista s'ha anomenat el Tourmalet. Atenció Messi, que pot robar una pilota important. Messi a l'interior de la gran i gol, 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 gol. Ha marcat Messi, ha marcat Messi, ha marcat Messi, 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 Messi. To notice when the call came down the line up to the platform of surrender. I was brought but I was kind, and sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart, cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital, my hands are cold, and I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? Entre golejada i golejada, aquesta cançó, The Human, dels The Killers, que igual que Viva la vida de Coldplay, serà un altre dels temes estrella de la banda sonora de la temporada perfecta del Futbol Club Barcelona. El Real Madrid encadena una ratxa impressionant de 10 victòries i un empat i retalla la diferència de 12 punts en només 4 just abans del Clàssic. Tothom fa números. El favorito y para todo el mundo es el Barça. Nos lleva un punto. ¿Uno? ¿Ya cuenta con los 3 del Bernabéu? Por supuesto, ¿ves? Como tú te has dado cuenta. No hi ha hagut mai cap partit que el Barça no ha sortit a atacar ni a guanyar. N'hi ha hagut ni un. Muchísimas ganas Pep Guardiola de estar como entrenador del primer equipo para demostrar lo que es el Barça aquí en el Estadio Santiago. En directo en Real Madrid Televisión, la llegada del autobús.
El títol de Lliga passa pel Santiago Bernabéu i això ho saben els jugadors del Barça i també els del Real Madrid. Des de la capital blanca ja fa moltes jornades que s'ha iniciat una campanya mediàtica a la desesperada contra el líder de la Lliga. La del canguelo i la del cagòmetre. Tot plegat per intentar posar nerviosos els blaugranes que ja saben que a Madrid s'hi juguen el títol de Lliga. A punt de començar el clàssic, milions i milions i milions de persones, milions d'il·lusions. Público impaciente, vuelve a mirar el cronómetro el colegiado, arranca el partido en el Bernabéu. Someone who needs me, someone I've needed so long. For once unafraid, I can go where life leads me. Somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I knew. Oh, someone warm like you would make my dream come true. Not like it's hurt me before. For once I have something I know won't desert me. I'm not alone anymore. For once I can say this is mine, you can't take it. Long as I know I have love, I can make it. For once in my life, I have someone who needs me. Sorrow hurt me, not like it's hurt me before. For once I have something I know won't desert me. I'm not alone anymore. For once I can say, this is mine, you can't take it. Long as I know I have love, I can make it. For once in my life, I have someone who needs me. No vamos a hacer sangre. Solo vamos a dar el resultado. 2-6. Un repaso en toda regla del Fútbol Club Barcelona. El sueño de cualquier culé. Algo histórico. Gesta histórica ante el Real Madrid. Chapó para el Barça. Ganar una liga metiéndole un set de goles a los blancos y en su casa. La goleada más dura que ha soportado en casa. Un partido que pasa a la historia.
A l'arribada de matinada, l'expedició del Barça comença a ser conscient de la gesta que ha fet. La històrica i contundent golejada a casa del gran rival té un valor doble. D'una banda els 3 punts i de l'altra el cop moral que ha rebut un Madrid que anava llançat perseguint el líder. Una victòria que val gairebé un títol i per això els aficionats celebren el 2-6 de Madrid com la primera copa de la temporada perfecta. Després de 2 anys de desgràcies esportives, l'afició del Barça es llença al carrer per començar a celebrar un mes de maig increïble que acabarà sent històric. Content molt. És dels dies més feliços de la meva vida.